dia. L'objectiu, millorar el procés quirúrgic. Com va començar? Vam fer un diagnòstic on van sortir unes línies de millora i uns projectes. Però mireu, tenim 13 projectes en marxa. Això per què? Perquè des de la direcció de l'àrea quirúrgica i tots els professionals creiem en la metodologia Lean i qualsevol millora o acció que volem fer ho fem amb aquestes tècniques. Per poder-vos fer una pinzellada de tots, els hem agrupat en tres grups de projectes. El primer amb la millora del flux d'activitat, informació als pacients i acompanyants i la coordinació entre els professionals dins el procés quirúrgic. Perquè us feu una idea, per exemple, en el bloc quirúrgic més central de l'hospital tenim 14 quiròfans, del quiròfan 1 al quiròfan 14 hi ha més de 150 metres de distància, hi ha més de 150 professionals treballant a l'hora de diferents categories, diferents processos de complexitat variable, sigui l'acte quirúrgic, l'anestèsic, la neteja dels quiròfans, la logística del material, la logística del pacient i més d'unes 300 trucades telefòniques al dia. Tota l'organització i tot el seguiment simultani fa que el procés resulti molt complex i que condicioni el flux del pacient. A través de la metodologia Lean hem aconseguit millorar els temps interquirúrgics, la disponibilitat dels quiròfans i els costos. Com es centra la millora? Es centra en l'estandardització. L'estandardització de tasques, és a dir, que tots els quiròfans treballin de la mateixa manera, en la priorització de les accions. Tasques que abans fèiem amb quiròfan parat les puguem fer en quiròfan en marxa, és a dir, tenim quiròfans en preanestèsia i hem analitzat algunes tasques que es poden fer a les preanestèsies. L'acollida del pacient podia passar fa un temps que els familiars deixés el pacient a les 7 del matí i fins que el cirurgià sortís a donar la informació de com havia anat la intervenció passessin unes 7 hores. Actualment no passa. Després hem potenciat la cultura de la seguretat. Hem fet un protocol unificat amb tots els serveis quirúrgics de checklist. Totes aquestes millores les estàvem fent quan va néixer el Steam Track, que caçàvem molt bé amb tota la metodologia Lean que estàvem fent. I el que ens va ajudar va ser a digitalitzar tota la gestió visual que haguéssim fet en pantalles viledes com hem fet en altres instituts, doncs ho vam poder-ho fer digitalitzat a través de pantalles que, segons el receptor de la informació, són les pantalles que veieu als passadissos o tenim dins els quiròfans o les coordinadores o a la URPA. També a través del model PDCA, que és un model de metodologia Lean, hem aconseguit uns indicadors de gestió, indicadors més de qualitat, és a dir, hem passat de 300 trucades al dia a 30 trucades al dia. Hem aconseguit també uns espais més silenciosos, tant per als professionals com pels pacients. Per exemple, els pacients a les sales d'espera, els familiars no cal que s'esperin a les sales d'espera, perquè l'Steam Track té una aplicació mòbil que es descarreguen i poden veure les fases del procés quirúrgic del seu familiar fora de l'hospital i els avisa 30 minuts abans que poden tornar a l'hospital per ser informats. Un altre grup de projectes que estem fent és la millora de la programació quirúrgica i sistemes d'informació. Un del diagnòstic, per posar una pinzellada, és que cada servei quirúrgic ens envia la informació del programa de diferents formats. Els registres de saps en paper i altres programes fa que la informació es anés perdent dins el procés quirúrgic. I com ho estem millorant? Estandarditzant, un altre cop. Estandarditzem el format d'informació. Tots els serveis quirúrgics hem estipulat una manera d'estandarditzar el format. I també la gestió visual, que totes les dades necessàries pel procés siguin pels professionals, els gestors, les gestores, les anestesistes, el cirurgià, tinguessin la mateixa format. Un exemple són les imatges que estem treballant amb la direcció de sistemes per digitalitzar-les i tenir-les a SAP i que les puguem veure tots. Un altre grup de projectes són els temes de la millora ràpida a l'entorn de treball, és a dir, els GEMBAs. Un GEMBA ha sigut l'estandardització dels carros d'anestèsia, és a dir, que tots els quiròfans treballem de la mateixa manera. Per posar un exemple més casolà, si vas tu a casa d'un teu amic, si vas a la cuina, trobaràs el calaix dels coberts, doncs el mateix passi en els quiròfans. Independentment del quiròfan que estiguis, puguis trobar els fàrmacs, el material, per un ordre que tenim. Aquí es veu tota la gent, perquè com el Lean és tots els professionals que hi treballem.
Un altre dels gambes que vam fer van ser les guies ràpides de manteniment. A tots els equips estem posant unes petites guies ràpides d'ús, com per exemple quan ara et compres un mòbil que et donen una petita guia ràpida que pots saber les funcions bàsiques, doncs el mateix, que ens trigui les tasques de no valor d'anar trucant si aconseguim fer un reset i tornar a funcionar l'equip. Un altre dels gambes fets és les etiquetes de gestió d'incidències. En els quiròfans tenim equipament que és de sessió, equipament que és de compra, i per tant, depenent de la incidència, has de trucar un número o un altre. Doncs, també treure totes aquestes tasques de no valor, i amb aquesta etiqueta ja saps la persona que has de trucar, el telèfon, l'empresa o si és el manteniment de la casa. I per tant, eliminem moltes tasques de no valor. Un altre dels gambes fets és la localització d'equips. Vam fer l'espagueti i vam veure que en els dispositius o equips que no en tenim un per cada quiròfan, sinó que els compartim amb molts quiròfans, vam trobar una zona per ubicar aquests equips i per tant l'infermera va buscar l'equip en aquesta zona i hi ha uns clauers amb un número que indica el quiròfan en qüestió i diu, me l'emporto, doncs m'emporto el desfibrilador, que el quiròfan 7. Per tant, la infermera, en comptes d'anar a cada quiròfan a veure qui té el desfibrilador, va aquí i veu que el clauer és el número 7, per tant només ha d'anar al quiròfan número 7. Aquí hem tret moltes tasques de no valor i molta gestió de temps. Continuem treballant amb la metodologia Lean i els projectes 2019 hem començat ja fent una 3 a la clínica del dolor perquè teníem molt excés de paper i volem intentar digitalitzar-lo. Un altre dels projectes és la pregunta, comencem prou d'hora, la primera intervenció. Estem començant a fer grups de treball per als agents del canvi, tot i que s'hi treballa tothom, i uns indicadors per poder veure la millora. I un altre projecte més a futur, però que ja estem fent les primeres passes, és tot el tema de la logística del material en el procés quirúrgic. Dir-vos moltes gràcies, Lean són tots, i agrair a tots els professionals que treballem dins del procés quirúrgic, d'instituts i de la direcció de l'àrea quirúrgica, perquè hem de continuar així. Moltes gràcies.